Aquest dijous, l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat pel regidor d'Esports Gerard Mimó i la regidora d'Ensenyament i Salut Soledat Rosende, ha rebut el prestigiós premi BeActive de la Comissió Europea d'Educació i Cultura del programa Martorell Educa 360, d'entre les 1.600 propostes presentades arreu Europa. Un premi que destaca iniciatives en el món esportiu i l'activitat física. La cerimònia de lliurament que s'ha dut a terme a Brussel·les en el marc de la Setmana Europea de l'Esport ha reconegut el compromís de la ciutat de Martorell amb l'activitat física i l'educació inclusiva, tal com va anunciar el batlle el passat 10 de novembre en la presentació de la cursa 5K. I la Comissió Europea doncs també és per com hem organitzat alguna de les activitats o algun dels projectes educatius / esportius, com l'Educa 360, que fomenta l'esport escolar i això ho hem potenciat aquest any i ens ha valgut aquest reconeixement. De fet, no havíem tingut mai tants reconeixements com enguany, eh? I ens agrada. El premi de 10.000 euros reconeix l'excel·lència en com l'educació pot inspirar els infants i mantenir-se actius més enllà de les activitats esportives escolars convencionals, incloent-hi activitats extraescolars i altres iniciatives creatives que promouen un entorn educatiu actiu i que es veu reflectit en l'augment de menors que gaudeixen d'activitats totalment gratuïtes fins a arribar al 60% de la població en edat escolar. Són 140 les activitats d'un programa que ja es troba en el quart any i que continuarà endavant lluitant per la igualtat d'oportunitats.